Benvinguts de nou al Picalletres. Com estan? Som al Picalletres de Canal Terres de l'Ebre en un nou capítol d'un programa on aprenem ortografia de forma divertida. Una temporada més al Picalletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans i per això comptem al Plataforma Gramàtica Bàsica i d'Ús de la Llengua Catalana que s'emportarà el centre finalistes. Aquesta que tenim aquí al costat, no sé si la podem veure en pantalla. A part, el guanyador també representarà la seva comarca a la gran final nacional del Picalletres. Aquesta és la gramàtica que els dèiem ara mateix. Doncs el centre guanyador, a més, com dèiem, els representarà la seva comarca a la gran final del Picalletres, on podrà guanyar, entre d'altres coses, aquest fantàstic cap de setmana d'esports d'aventura de la Picatrips. Mireu. Ganes de guanyar el Picalletres per anar en aquest cap de setmana. Anem ja amb la presentació dels equips. Per una banda, l'Institut Escola Agustí Barberà. Tenim aquí a les seves concursants molt benvingudes. La Míriam, la Nayara i la Isabel. Com esteu? Molts de nervis o què? Estem molt bé. No, doncs heu d'estar tranquil·les, eh? Preparades, doncs? Sí. Anem a veure un vídeo que us han preparat els vostres companys del centre per donar-vos suport, donat que no tenim públic, no volem que us sentiu soles, esteu molt acompanyades i, de fet, crec que avui rebreu molt bona energia per part dels vostres companys del centre. Anem a veure aquest vídeo. I per cert, disculpa que t'he dit malament el nom, Maryam, no Míriam, Maryam. Queda fet aquest apunt i anem amb el següent equip, anem amb el Toni, l'Anna i l'Ainhoa. Ells venen del Col·legi de la Nostra Senyora de la Consolació. Com esteu? Esteu preparats a punt? Sí. Sí, no? També tenim un vídeo per vosaltres dels vostres companys, anem a veure'l. Doncs ja ho tenim tot a punt. Em resta saludar el jurat. Suposo que ja està a punt i preparada. Doncs sí, aquí tot a punt. I concursants, espargiu els nervis, que ho fareu molt bé, que tingueu molta sort. Els anem a explicar molt ràpidament en què consistirà el programa. Hi ha 5 nivells de dificultat creixent. En els 3 primers haureu de lletrejar tantes paraules com pugueu en 30 segons i en els 4 i 5 haureu de lletrejar una paraula cadascuna en 15 segons, però no patiu que hi ha moltes definicions que us donaré i us ajudaran a poder entendre millor les paraules. A banda de lletrejar paraules, també haureu de superar una sèrie de proves relacionades amb l'habilitat i el domini de la llengua, l'intrus, la errada oculta i la gran paraula. Ja ho sabeu, que l'objectiu és sumar el màxim nombre de punts possibles per entrar al Picarrànquing i així poder guanyar el Picalletres. Preparades? Preparats? Doncs comencem. Anem ja amb el nivell 1, 30 segons, 12 paraules, 10 punts per paraula lletrejada, màxim 5 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Anem amb la Maryam, preparada, a punt. La teva primera paraula és sonar. S-O-N-A-R. Xumet. Com, per favor? Xumet. X-U-M-E-T. Notar.
N-O-T-A-R. Brisa. B-R-I-S-A. Turca. T-U-R-C-A. Pelat. P-E-L-E-T. És una A. Solc. S-O-L-C. Alça. Temps. Molt bé, Marian. Anem amb l'equip blau, el Toni. Estàs preparat, a punt amb les teves paraules? Sí. Som-hi, doncs, amb la primera. Estoc. S-T-O. Comença per E. Bany. B-A-N-Y. Solta. S-O-L-T-A. Durar. D-U-R-A-R. Verd. V-E-R-T. Debat. D-E-B-A-T. Trot. T-R-O-T. Rajar. R-A-J-A-R. Pelut. P-E-L-U-T. El fi. Temps. Molt bé, Toni. Aquest ha estat el primer nivell. Anem amb el segon. Segon nivell, 30 segons, 8 paraules, 20 punts per cada paraula encertada, màxim 8 lletres, verbs en infinitiu, i no hi ha homòfons. Anem amb la Nayara. Estàs preparada? A punt? Amb la teva primera paraula, que és senyal. Senyal. M'he liat. Tranquil·la, no et preocupis. Repetim la paraula. Senyal. S-E-N... Es diu N-Y. Quadrat. Q-U-A-T-R-A-T. Afaitar. A-F-A-I-T-A-R. Gendre. G-E-N... Temps. Molt bé, i ara no us preocupeu, no us fiqueu nerviosos. Tenim temps fins que no us dic la primera paraula, per tant, tranquils. Anem amb l'equip blau. Anna, estàs preparada? Sí. Anem, doncs, amb la teva primera paraula, que és gimnasta. G-I-M-A-N... T'has deixat la N. Collaret. C-O-L-L-A-R-E-T. Portada. P-O-R-T-A-D-A. Germen. G-E-R-M-E-N-E. Temps. Jurat, no s'ha sentit aquesta última paraula? Doncs no, no ha entrat. Fantàstic. Doncs som-hi amb la següent prova, l'intrus. Som-hi amb aquesta prova, com els dèiem, és una nova prova que consta de tres opcions de joc diferents. Les tres tenen en comú la mateixa dinàmica. Cal trobar la paraula que no encaixa. D'acord? Qui farà la prova de l'equip 1? La Nayara, fantàstic. I de l'equip 2? El Toni. Molt bé. Doncs, si l'encerteu, sumareu 25 punts. No hi ha temps, però atenció, perquè sí que hi ha rebot. Per tant, si no l'encerta l'equip 1, passarà a l'equip 2. I si no, al revés, si no l'encerta l'equip 2, tindrà oportunitat de respondre l'equip 1, d'acord? Anem a veure quina prova us ha tocat. Sinònims o antònims? En aquesta prova us donarem tres possibles sinònims o antònims i heu de trobar la paraula que no ho és, d'acord? Repeteixo, us donarem, en aquest cas, us donarem tres paraules i haureu de dir la que no és antònima, en aquest cas, d'acord? Anem amb la Nayara, preparada per les teves tres paraules. Quina paraula no és antònima de vestit? Nu, despullat, desarreglat? Nu. Marquem nu, preguntem al jurat. Toni, repetim les paraules. Quina paraula no és antònima de vestit? Nu, despullat, desarreglat? Desarreglat. Marquem la C, desarreglat, preguntem al jurat. 25 punts que se'n van a l'equip blau i ens quedem amb tu, Toni. Anem amb les teves paraules. Quina paraula no és antònima de gras? Magre, fràgil, esprimaixat? Torno a repetir les paraules. Sí.
magre, fràgil, esprimatxat. Magre. Marquem magre, preguntem al jurat. Incorrecte. Anem amb la Nayara. Nayara, tornem a repetir les paraules. Quina paraula no és antònima de gras? Magre, fràgil, esprimatxat. Repetim. Magre, fràgil, esprimatxat. Fràgil. Marquem fràgil, preguntem al jurat. Molt bé. Doncs tenim ja aquesta prova superada i anem a preguntar al jurat si ens pot avançar a puntuació dels dos equips. És que Roger sempre demanes. Jo sempre no et puc donar cap número, ja ho saps. Com a molt et donaré, et diré qui porta avantatge, que en aquest moment és el Col·legi Nostra Senyora de la Consolació. Doncs un fort aplaudiment per ells. Atenció, però no us confieu perquè encara hi ha molt concurs per endavant i per tant us dono també ànims a vosaltres que encara teniu molt de concurs per endavant per seguir sumant punts. I anem per sumar punts al nivell 3. Nivell 3, 30 segons, 6 paraules, 30 punts per cada paraula, màxim 10 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Anem amb la Isabel, estàs preparada? Sí. A punt. La teva primera paraula és aplicació. A-P-L-I-C-A-C-I-O. Amb accent tancat. Operadora. O-P-E-R-A-D-O-R-O-D. És una A. Embutxacar. E-M-B. Temps. Si veieu que ens quedem esperant a que falta alguna lletra és perquè encara falta alguna cosa de la paraula. Si passen 3 segons la donem per dolenta. Gràcies, Isabel. Anem amb la Ainhoa. Ainhoa, preparada? Estàs a punt? Anem amb la teva primera paraula, que és festivitat. F-E-S-T-I-V-I-T-A-T. Fabricació. F-A-B-R-I-C-A-C-I-O amb accent tancat. Minifundi. M-I-N-I-F-U-N-D-I. Salvatjada. S-A-L. Temps. Molt bé, Ainhoa. I anem amb la següent prova després del nivell 3, que és l'errada oculta. L'errada oculta, una de les 3 paraules que teniu escrites a les cartolines que ja teniu damunt de la taula, que encara no podeu girar, conté 3 paraules, una d'aquestes està mal escrita, conté una errada. Per sumar els punts l'haureu de detectar i corregir-la. Per tant, de l'equip 1, qui ho farà? La Mariam. I de l'equip 2, l'Anna, fantàstic. Doncs recordeu això, que si ho feu bé guanyareu 25 punts, però atenció, perquè si no ho feu bé hi haurà rebot i podrà contestar l'equip contrari, d'acord? Anem amb l'equip 1, amb la... Preparada? Sí? Som-hi amb les teves paraules. Pots girar-les. Anarquia, connexió, anagrama. La B. Marquem la B. Com la corregiries? Falta una C. Falta una C. A on? Connexió. Preguntem al jurat. Incorrecte. Pots dir a la cartolina, Anna, tornem a repetir les paraules, anarquia, connexió, anagrama. Quina és la incorrecta i com la corregim? La A, anarquia, falta l'accent a la I. Preguntem al jurat. Jurat, quina era la resposta correcta? Doncs la Mariam l'ha trobat, és l'opció B, la connexió, però s'escriu amb dues N's, connexió. Doncs aquestes dues N's que no ens han fet sumar 25 punts per cada equip. Anem, ens quedem amb l'Anna. Anna, preparada a punt amb les teves paraules, pots girar la cartolina. Batall, brivall, davall. N'hi ha una que és incorrecta, l'hem de corregir.
C, davall, va en B baixa. Preguntem al jurat. Fantàstic, doncs 25 punts que sumem al marcador de l'equip blau. I no sé si, jurat, ara sí podem fer un recompte de punts dels centres. En aquests moments, l'Institut Escola Agustí Barberà ha aconseguit 125 punts. I el Col·legi Nostra Senyora de la Consolació n'ha aconseguit 260. Molt bé, doncs seguim encara per sumar més punts i per això ens n'anem cap al nivell 4. Som ja al nivell 4, 40 punts, màxim 12 lletres, 15 segons per paraula, una paraula per a cada concursant, verbs amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, diàresis, guionets, anirem de concursant a concursant, d'equip a equip, i recordeu, us llegeixo la paraula, us en dono una descripció i us la torno a repetir, la paraula, perquè la pugueu repetir amb mi abans de lletrejar-la, d'acord? Comencem amb la Mariam, estàs preparada? A punt. La teva paraula és efervescent, que està en efervescència, efervescent. E, F, E, de baixa, E... Incorrecte, t'has deixat la R abans de la B baixa. Anem amb el Toni de l'equip blau. Estàs preparat, Toni? Sí. Som-hi amb la teva paraula, és empobriment. Acció d'empobrir o d'empobrir-se. Empobriment. Empobriment. E, M, P, O, B alta, R, I, M, E, N, T. Molt bé. Anem amb la Nayara, preparada, amb la teva paraula. Interessades, que senten o mostren interès. Interessades. I, N, T, E, R, E, S, E. Incorrecte, darrere de la S hi va una A, no una E. Anem amb l'Anna, preparada, Anna, a punt, amb la teva paraula. Estadística, ciència que té per objecte classificar i comptar tots els fets del mateix tipus. Estadística. Estadística. E, S, T, A, D, I en accent, S, T, I, C, A. Temps. No sé si has jurat entrat aquesta paraula a temps o no. Doncs sí, ha entrat. Fantàstic, doncs sumem aquests punts al marcador i ens anem amb la Isabel. Isabel, preparada? Sí. A punt amb la teva paraula? Migratòries, relatiu a les migracions. Migratòries. Migratòries. M-I-G-R-A-T-O-R-E. Incorrecte, la O porta accent obert. Anem ja amb l'última paraula d'aquest nivell, amb l'Ainhoa, preparada? Sí. A punt amb la teva paraula. És innocentada, allò que es fa per enganyar algú o fer-ne una broma al dia dels innocents. Innocentada. I-N-N-O-C-E-N-T-A-D-A-S. Incorrecte, m'hi has posat una S de més. Doncs ja acabats amb aquest nivell, ens n'anem a la següent prova, la gran paraula. Anem ja amb la gran paraula, una prova on, atenció, concursareu els dos equips a la vegada, d'acord? Heu de triar un concursant de l'equip vermell que ho farà, Isabel, i de l'equip blau, l'Ainhoa, fantàstic. Doncs cada equip té 9 lletres a la cartolina que teniu damunt de la taula, que encara no podeu girar, i 45 segons per fer la paraula més llarga possible amb totes aquestes. L'equip guanyador rebrà 50 punts, en el cas que hi hagi un empat, que hagueu fet la mateixa paraula, una paraula amb la mateixa quantitat de lletres, repartirem els punts a 25 i 25 punts, d'acord? Faig un compte enrere i quan us digui podreu girar i començar a escriure. Som-hi? 3, 2, 1, endavant. Recordem a casa que si volen poden concursar també amb les paraules que esteu veient en pantalla, les lletres que esteu veient en pantalla, la A, la S, la N, la I, la A, la B, la I, la E i la R. Podem anar prenent nota amb la llibreta i a veure quina paraula més llarga ens surt.
Queden 15 segons. Temps, mans amunt. Anem a ensenyar les pissarres a la càmera. L'equip blau no ha escrit cap paraula i, per tant, tenim clara guanyadora. La Isabel, anem a preguntar si aquesta paraula està ben escrita o no. Jurat? Correcte, doncs sumem aquests 50 punts a l'equip vermell i jurat era l'única paraula que es podia fer, saber, n'hi havia més? En sortien unes quantes. Has jugat, que t'he vist quatre. Aquí anant molt... I m'ha sortit una paraula que m'agrada molt. Ah, i quina és? Besaran. Home, és molt bonica. Doncs sí, aquesta és molt bona. Si agaféssim les 9 lletres, en sortiria una potser una mica més fresqueta. Siberiana. Sí? Siberiana. Aquesta seria la paraula més llarga que es podria fer, no? Sí, sí. Déu-n'hi-do. Doncs molt bé, sumem aquests 50 punts a l'equip vermell i ens n'anem ja amb l'últim nivell, el nivell 5. Últim nivell, nivell 5, atenció, 100 punts per paraula a partir de 12 lletres, 15 segons per paraula, una paraula per a cada concursant, verbs en infinitiu i formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets. Anem d'equip a equip, aniré de concursant en concursant, us llegeixo la paraula, us en dono una petita descripció i us repeteixo la paraula que podreu repetir amb mi abans de lletrejar-la, d'acord? Preparats? Anem amb la Maria, us aconsello que la repetiu perquè us anirà bé a l'hora de poder-la lletrejar després, d'acord? Som-hi amb la Mariam. A punt, preparada? Anem amb la teva primera paraula, que és distanciament. Acció de distanciar-se. Distanciament. D-I-S-T-A-N-C-I-A-M-E-N-T. Molt bé. 100 punts per a l'equip vermell. Ens anem amb el Toni. Preparat? Amb la teva paraula? Reconstrueixen, present, ells o elles tornen a construir. Reconstrueixen. Reconstrueixen. R-E-C-O-N-T-R-U. Incorrecte, t'has deixat la S abans de la T. No passa res, no ens fiquem nerviosos, encara queden unes quantes paraules. Anem amb la Nayara, preparada? Amb la teva paraula, que és contradictòria, que presenta contradicció, contradictòria. Contradictòria. C, O. Incorrecte. En català aquesta lletra es diu C. Anem amb l'Anna, preparada, a punt amb la teva paraula. Arrossegament. Acció d'arrossegar. Arrossegament. A, R, R, O, S, S, E, G, A, M, E. Temps. No passa res, encara queden dues paraules. Anem amb la Isabel. Preparada? Sí. La teva paraula és... lexicogràfica, relativa als estudis dels diccionaris. Lexicogràfica. L, E, X, I, C, O, G, R, A, F. Incorrecte, la A porta accent. Anem amb la... No, ja amb l'última paraula, que és acceptabilitat, qualitat d'allò que és acceptable, acceptabilitat. Acceptabilitat. A, C, C, E, B, I. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb una P abans de la T. No passa res, i ara ja arribats al final d'aquest nivell, al final del programa, jurat, és un moment perfecte per fer recompte de punts i saber qui s'emporta més punts dels dos equips que ens acompanyen avui. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut Escola Agustí Barberà ha aconseguit 275 punts. I el Col·legi Nostra Senyora de la Consolació n'ha aconseguit 340. Fantàstic. I jurat, qui entra al Picarrànquing? En quines posicions estan? Després d'aquest programa, el Picarrànquing queda de la següent manera.
En quarta posició tenim l'Institut Candelera Grup A, amb 430 punts. En tercera posició l'Institut Escola Daniel Mangraner, amb 460 punts. En segona posició el Col·legi Diocesà Sagrada Família, Grup B, amb 480 punts. I encapçala el pica-rànquing el Col·legi Diocesà Sagrada Família, Grup A, amb 735 punts. Doncs un fort aplaudiment per aquest pica-rànquing als centres. Gràcies als dos centres que ens acompanyeu avui, per una banda l'Institut Escola Agustí Barberà, gràcies per haver vingut, i també el Col·legi Nostra Senyora de la Consolació. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat al Picalletres de Canal Terres de l'Ebre. A vostès, com sempre, de nou, gràcies per la confiança, per seguir-nos i per seguir aprenent català amb nosaltres. Ens veiem al proper programa.